Llibre dels Salms. Capítol 75, versets de l'1 al 10. Et donem gràcies, Déu nostre. Et donem gràcies, tot invocant el teu nom. Proclamem les teves meravelles. Quan jo triï el moment, faré justícia amb rectitud. Ja pot trontollar la terra amb tots els qui l'habiten. Jo sostinc ferms els seus pilars. Dic als insensats, no us insolenteu, i als dolents no planteu cara, no gallegeu tan ufans contra l'excels, ni parleu contra la roca amb posat d'arrogància, perquè no és cosa de llevant ni de ponent, ni del desert ni de la part muntanyenca, que és Déu qui regeix, ensorra l'un i exalta l'altre. El Senyor té una copa a la mà on el vi fermenta carregat d'espècies. En abocar-lo ell, fins al solatge s'engoliran, que n'han de veure tots els malvats de la terra. Però jo aniré anunciant sempre i cantaré lloança al Déu de Jacob. Ensorraré tota l'altivesa dels dolents mentre la força dels justos serà elevada.